La llum de les imatges. El projecte de recuperació del patrimoni artístic valencià que impulsa la Generalitat ha obert les portes a Segorbe. Des del passat 26 de setembre, la capital de l'Alt València acull la segona actuació de la Fundació La Llum de les Imatges, després de la celebrada a València ara fa 2 anys. La que s'exhibís ara a Segorbe és una mostra d'exuberància, de refinament en l'arquitectura, en les pintures, en els brodats i en les escultures i l'orfebreria. Però és també un recorregut evocador per l'art sacre dels pobles més menuts, pel senzill patrimoni de les esglésies més desconegudes. Una mirada intensa i penetrant del patrimoni artístic de les terres que configuraven l'antiga diòcesi de Segorbe-Albarrasí i que més tard conformarien la diòcesi de Segorbe-Castelló. Una mirada evocadora d'un temps de canvis i transformacions. No había que inventarnos mucho. Es la historia misma de una diócesis muy regular que tiene esta zona de Segorbe, del Palancia, que tiene toda la zona del Serrans y que durante siglos vive unida con un solo obispo a Albarracín, hasta el siglo XVI, avanzado el siglo XVI en la reforma de Felipe II. Y luego ya tiene una andadura propia hasta 1960, en que con la nueva reforma pasa toda la zona del Serrans a Valencia, se anexiona la zona del Alt Millars y del señorío de Arenós a Segorbe, que la habían reivindicado siempre los obispos, y una parte de Castellón. Fruit d'aquestes transformacions és la història d'una diòcesi sovint desconeguda. Però per damunt de tot, és la crònica de la trajectòria d'una comunitat d'homes i dones anònims. Un espill de la vida d'uns pobles remots de muntanya i de les valls més fèrtils de vora riu. La seva percepció del món i la forma d'estar en ell configuraren esta llum de les imatges. Prop de 400 obres d'art que abasten un període de 7 segles, a més d'una sèrie de rehabilitacions arquitectòniques del patrimoni de Segorbe que han servit per a acollir l'exposició que ara es presenta. Tot això fa d'esta una mostra totalment diferent de la realitzada a València el 1999. Aquí teníamos que contar otra parte de la historia valenciana. En Valencia se hizo una especie de primera aproximación general, más luego la parte más propia de ellos. De tal manera que en ese sentido incluso se recurrió, porque también tuve yo colaboración en ella, se recurrió incluso a obras de toda la comunidad valenciana, incluida la catedral misma de Segorbe y otras zonas, Morella, etc., para que diese esa especie de panorámica y luego ya se adentrase más en lo propio de Valencia como diócesis. En esta teníamos que contar esa otra parte de la peculiaridad de esta diócesis con las comarcas que la formaron y la unión que tuvo con Aragón, y bajo la idea fundamental, creo que en este sentido, como investigadores, está precisando ya unas jornadas que ya de hace años que venimos proponiendo, que Segorbe, sobre todo en el siglo XIV y XV, y todavía en el XVI, y luego en la Ilustración, pero sobre todo en ese tardo medievo, se convierte en punto de referencia y en camino de comunicación y de expansión de los mejores pintores y talleres valencianos. No solo de pintura, que casi siempre recurrimos a la pintura porque es lo que mejor nos representa en Valencia, pero también en otros campos. Orfebrería valenciana y tejidos de tipo valenciano los hay hasta Aragón y en la zona de Albarracín, por supuesto. Fue mayor el reflejo de lo valenciano hacia el interior y hacia los pueblos de Teruel y otras zonas, incluso hasta el Burgo de Osma, que lo de Aragón hacia nosotros. Amb ocasió d'esta llum de les imatges, s'han recuperat més de 600 obres del patrimoni artístic valencià, de les quals es mostren al voltant de 400. Un centenar d'especialistes han treballat en la restauració dels retaules, de les obres pictòriques, de les peces d'orfebreria i de les teles, com ara estoles i casulles, i també dels documents. Obres totes elles que, una vegada finalitzada la mostra, retornaran al seu lloc d'origen, on continuaran exhibint-se. Però, a més,
Esta llum de les imatges ha comportat una profunda restauració del patrimoni arquitectònic de Segorbe. I és que, en este cas, l'arquitectura serveix de guia de l'exposició. Per primera vegada, les obres d'art poden admirar-se en el context arquitectònic en el qual van ser creades, de manera que les peces estan ubicades en escenaris contemporanis a les obres que s'exposen. Així, el Seminari de Segorbe ha sigut habilitat com a centre d'acollida dels visitants. Però l'exposició pròpiament dita es troba repartida entre seus, que són la catedral, l'església del convent de les Agustines, consagrada a Sant Martí, i l'església de l'antic convent de la Mercè, dedicada a Santa Anna i a Sant Joaquim. El recorregut urbà entre les diverses seus està delimitat per una greca geomètrica pintada en el centre del carrer. Una senyalització senzilla inspirada en un antic costum de la cultura popular valenciana que s'integra perfectament en l'entorn medieval de la ciutat. L'exposició comença al claustre de la catedral, al qual s'accedís per la porta de Santa Maria. Així s'inicia un recorregut cronològic que va des del segle XIII al XIX. En este claustre gòtic, ara rehabilitat, estan distribuïdes les peces dels segles XIV i XV. Entre elles es troba el retaule de la Mare de Déu dels Àngels i de l'Eucaristia, de Joan Reixac, un dels millors exemples de la pintura valenciana del segle XV. També es mostra el retaule major de l'església de Santa Maria del Puente. El claustre és un espai que s'ha pogut incorporar a l'exposició gràcies al tancament dels arcs. Una solució arriscada, però espectacular. Eso era algo que a los arquitectos de rehabilitación, lógicamente, les chirriaba. Les chirriaba porque es un poco contra natura. Una cosa que es el deambulatorio, lo que está abierto, deber de cerrarlo, es un poco problemático. Ahí realmente trabajamos duro intentando encontrar una proporción en esos cerramientos que no afectara a la percepción del claustro como tal. El segundo problema era realmente grave. Los comisarios querían que la andadura de la exposición, la forma de narrarlo, fuera cronológica. La cronología empieza en el siglo XIV-XV, que la tenemos en el claustro, y pasamos al siglo XVI. Y en el siglo XVI nos encontramos la pieza más, iba a decir más importante, yo no creo que sea más importante, pero sí más singular o más llamativa de toda la exposición. Era una primicia, no se había visto nunca montado el Masip, el retablo de Vicente Masip, y este es del 16 y justamente tenía que estar dentro de la catedral, que era donde estaba, en la catedral gótica, pero la catedral es del 18. Entonces, ¿cómo hacer convivir la exposición del siglo XVI con la del siglo XVIII? Resulta difícil. O sea, ahí sí que hubo que pensar, imaginar y realmente hacer una proposición bastante atrevida. Un túnel de 19 metres connecta el claustre gòtic amb la nau de la catedral. Un espai de transició des del període gòtic al Renaixement. En el cor, dos maquetes mostren l'evolució arquitectònica de la catedral i del claustre. Així també s'exposen documents que evoquen els períodes més remots de la història de la diòcesi. Però és en la nau central de aquest temple on es pot veure la millor mostra de l'afany renovador que es visqué al segle XVI. El majestuós retaule pintat per Vicent Masip, format per 25 peces, torna a lluir després d'estar desmuntat durant segles. Un espectacular conjunt de grans proporcions consagrat a la Mare de Déu i a Jesús. El més impressionant, o per lo menos jo que he viscut la restauració des de dins, han sigut dos obres molt impressionants. Una és el retaule de Masip, de Vicente Masip, que, degut a que la iglesia va sofrir en 1692 una remodelació, el van tindre que llevar, que ocupava l'altar major. Entonces van repartir les peces. En estos moments les peces estan en diverses parròquies, igual com en el Museu Catedralici de Segorbe, n'hi ha algunes, i ha desaparegut el que seria la part central, que calculem que seria una escultura, que no seria una tabla. I en ella parla sobretot de la vida de la Mare de Déu,
i de Jesús, basant-se en aquestes intervencions, no? En aquestes escenes. Després, també destacar, perquè això era impressionant veure-ho, jo la veritat és que mai m'ho haguera pensat que ho haguem pogut restaurar i el bé que s'ha quedat, que és de Sant Martín, el sueño de Sant Martín, que està a l'església de Sant Martín, el qual, pues, per motius que no sabem, però que s'imaginen que possiblement se fora degut a la guerra, que el van esgarrar, és una pintura de Ribalta, i bueno, el van esgarrar tot, i algú per a conservar-lo el va posar baix d'una altra tela. I quina va ser la nostra sorpresa, perquè creien que havia desaparegut, és a dir, sabien que existia perquè n'hi havia relatos que així ho diuen, però no quedava constància en ningú lloc, i creiem, pues, que era una de les peces que havia desaparegut en la Guerra Civil. I bueno, la sorpresa va ser que quan vam anar a restaurar la tela que, primera, no, la que nosaltres veiem, quan es va obrir, baix estava el sueño de Sant Martí. La pintura de Joan Ribalta presidís el retaule major de l'església parroquial de Sant Martí, un temple del segle XVII que s'ha rehabilitat per complet fins a convertir-se en un objecte més de l'exposició. L'altra de les seus és l'església de Sant Joaquim i Santa Anna, una magnífica mostra del barroc valencià amb una decoració exuberant pròpia de l'època. El lema d'esta llum de les imatges és la gran desconocida, perquè s'han recuperat moltes peces de les quals, pues, no tenien coneixement. També destacar l'absis de la catedral, que era és de Camarón, no? Però que també un obús en la Guerra Civil el va foradar i en els anys 40, pues, el van restaurar d'una manera un poc... Bueno, les figures no eren igual, i gràcies a un document gràfic de l'arxiu de Masmayer, pues, han pogut recuperar tota la part, i ara és tal qual la gent major que de Segorbe, que sí que l'ha conegut tal com era, diuen, ara sí que és verdad que està l'àbside com era. És a dir, s'ha recuperat la part que li faltava. Però l'exposició no se centra només en l'art sacre produït a Segorbe, sinó que també conté mostres del millor art valencià, ja que la capital de l'Alt Palància i els principals nuclis de població de la seva diòcesi mantenien una relació molt estreta amb València. Un contacte que es manifesta sobretot en l'art. Entre aquestes peces destaquen els brodats i els teixits que constitueixen un autèntic tresor per la seva qualitat i singularitat. L'exposició acull brodats caracteritzats per la seva raresa i per la qualitat de les sedes i els velluts. Els teixits exposats ofereixen una visió de conjunt de l'activitat dels tallers de brodats valencians. També, la documentació conservada permet constatar la importància històrica i artística acumulada durant més de 7 segles per la diòcesi de Segorbe. Gràcies a un intens procés de restauració, molts d'aquests documents poden veure's per primera vegada amb ocasió d'esta llum de les imatges. De tot aquest esplendor ens donen idea també les creus processionals i d'altar, les custòdies i els relicaris, autèntic testimoni de la qualitat i l'excepcionalitat de l'orfebreria valenciana. També, les escultures i els relleus que es presenten en l'exposició permeten descobrir al visitant les influències dels principals corrents artístics d'Europa. La música té un protagonisme especial en la llum de les imatges de Segorbe, gràcies a la gran quantitat de partitures conservades en l'arxiu de la catedral, moltes de les quals restaven inèdites. La riquesa d'este fons musical, en el qual es conserven més de 3.000 obres, el situen com un dels més importants de la Comunitat Valenciana. Cal recordar que la capital del Palància tingué els seus propis mestres de música i de capella entre els segles XVI i XIX. Per això, en esta ocasió ha sigut possible recrear amb la música l'ambient de cadascun dels períodes que recorre la mostra. Des de la música gregoriana, que ambienta les èpoques anteriors al segle XVI, fins les partitures polifòniques i instrumentals que ens transporten als segles XVI i XVII, o les composicions més íntimes i delicades
que sonen en les zones on s'exposen les obres de finals del segle XVIII i principis del XIX. L'arxiu de Sogorb és molt important perquè Sogorb comença en un moment donat. Ja tot el món sap que Sogorb i Albarrasí eren una mateixa cosa. Entonces, quan començaren a tindre una independència així, és quan es preocupen de tindre un arxiu d'ací. És més, són poques les catedrals, els bisbats en Espanya, que tinguin un bisbe que hagi assistit a Trento. I així tenim l'obispo Muñatones, que assisteix al Concili de Trento. I, per tant, com Trento, on Trento té una manifestació musical també, entonces Muñatones agarra allò i comença a comprar, fíjense bé, comença a comprar obres que estaven en el món en aquell moment i que ell pensava que per a la seva catedral li podien servir. I així tenim a Sogorb una quantitat d'obres que són plenament del món universal, però que no existeixen en totes bandes. Així no tenim a Sogorb l'ofici de difunts que Tomàs Lluís de Victòria va escriure per l'enterro de la reina i després dedicar a la filla. És un exemplar pràcticament únic en el món, el qual és molt important. La llum de les imatges de Segorbe és la segona etapa d'un llarg camí per recuperar les joies de l'art sacre de la Comunitat Valenciana, que es va iniciar amb la rehabilitació de la Catedral de València. Així, ara fa 2 anys, es va celebrar la primera mostra de la llum de les imatges, una gran exposició que va ser vista per més de 300.000 persones. Esta manifestació artística, que repassava 2.000 anys d'història, està considerada com una de les més visitades de la història cultural valenciana. En aquella ocasió, es mostraren prop de 400 peces de gran valor històric i artístic, entre objectes de culte, ornaments litúrgics, escultures i pintures. L'exposició posava l'èmfasi en els períodes històrics més significatius de l'Església valenciana. La llum de les imatges que es va celebrar a València reunia obres inèdites per al gran públic, com ara un Sorolla que mostrava Jesús en el llac Tiberíades, però també peces mestres dels principals artistes de tots els temps. Una de les joies d'aquella exposició va ser el retaule de l'altar major de la Catedral de València, una obra del Hernando, restaurada per a l'ocasió, que està dedicada a la Mare de Déu. Però, a més de l'exhibició d'obres d'art, la mostra va estar precedida d'una intensa restauració de la seu. Probablement, la més important des que el 1262 es va posar la primera pedra. Fruit d'aquella intervenció va ser la restauració de la Porta dels Ferros. Des d'aquell dia, la façana barroca i els grups escultòrics que hi ha al davant lluïssen amb tota la seva esplendor. El projecte és conjunt i semblant a València i Orihuela en quant que és un repàs de l'art sacre de cada diòcesi al llarg de la història. Però és absolutament distint perquè, lògicament, el contingut de cada exposició actua sobre aquells objectes, la pintura, l'orfebreria,
els teixits, la documentació musical, la documentació escrita, els relicaris, etcètera, etcètera, que hi ha en cada diòcesi. De manera que la singularitat rau precisament ahir, que hem recuperat, hem repristinat, hem tret a la llum tot l'art sacre de la diòcesi de Segorbe, l'antiga diòcesi de Segorbe-Albarracín, i, en conseqüència, el contingut d'aquesta exposició és absolutament novedós respecte a l'exposició de València. La de València va tindre un gran èxit, ja que recordar que estem parlant de quasi 400.000 visitants i l'expectativa que tenim en aquesta mostra de Segorbe és també de que hi hagi una magnífica resposta per part no soles de la gent de la comunitat valenciana, sinó des d'aquesta perspectiva de traure els nostres tesors artístics a coneixement de tots els interessats, que siga també que tinga ressò en tota Espanya. En aquesta línia d'actuació, d'ací a dos anys, la ciutat d'Orihuela obrirà les portes a una nova convocatòria de la llum de les imatges. Per fer això possible, estan en marxa ja els treballs de neteja i rehabilitació de les seus que acolliran l'exposició. La principal serà la catedral d'Orihuela, una obra d'estil gòtic amb elements de transició al Renaixement. A l'interior es percep l'ambient de recolliment propi dels temples medievals. La catedral té adossat des de fa pocs anys un claustre del segle XVI provinent del convent mercedari d'Orihuela, en el qual ressalta una creu de terme originària de Dénia. Les altres seus seran el Palau Episcopal, que ja ha estat intervingut, i el magnífic conjunt del col·legi i l'església de Sant Domènec, una de les edificacions renaixentistes més importants de l'antic Regne de València. La que va ser església i col·legi de dominics, transformat més tard en universitat, forma un conjunt monumental amb una façana de 110 metres. D'ací cal destacar les dues portes barroques, a més de la de l'església, que correspon al convent i a la universitat. Però Orihuela mostrarà moltes més sorpreses. Entre altres, les peces del Museu Diocesà, entre les quals hi ha la Temptació de Sant Tomàs d'Aquino, una tela d'excepcional bellesa realitzada per Velázquez. O esta taula renaixentista dedicada a Sant Miquel Arcàngel, obra de Paolo de San Leocadio. A nivel diocesano estamos muy ilusionados, la Iglesia Diocesana, porque significa sacar a la luz puesto del arte que anda en parte escondido, aunque gran parte ya ha sido una muestra, se ha dado una muestra de él en muchas exposiciones y tal. Sin embargo, esto va a ser pues una eclosión de todo el arte que en la diócesis hay. Va a significar también un gran proceso de restauración a nivel de bienes artísticos y, por supuesto, de lo que van a ser las sedes, también una restauración. Y todo eso, pues lógicamente, es bueno para la diócesis y también para el pueblo de la Comunidad Valenciana, que va a ver cómo pues, todas sus obras maravillosas que tiene, sobre todo en Orihuela, pues van a sacarse a la luz en todos los sentidos. Y, en fin, por todos esos motivos, pues para nosotros es ilusionante esta exposición. Però el camí que ha demostrat la riquesa de la diòcesi d'Orihuela a Alacant encara s'ha de recórrer, tot i que els preparatius ja estan en marxa. Ara és el temps de la diòcesi de Segorbe, de descobrir el patrimoni desconegut i admirable d'unes terres envoltades de muntanyes. La llum de les imatges que es pot contemplar ara a la capital de l'Alt Palància és una oportunitat per rememorar un temps d'esplendor, però també per conèixer de més a prop les palpitacions d'uns pobles que assimilaren el bo i el millor de cada temps. La exposició és algo que se tiene que descubrir porque realmente es impresionante. Cuando uno entra y la descubre, la primera sensación que tiene es la de la impresión. Pero yo también diría a aquella persona que no nos conozca que la exposición es todo Segorbe. Segorbe en este momento es un cuadro dentro de un conjunto de una exposición donde el núcleo central es la exposición de la luz de las imágenes. Pero que nadie se le olvide que Segorbe, como sí, es una propia exposición.
puede ir por las calles y puede ir descubriendo cosas. Se puede ver impresionado por cualquier arquitectura medieval, por cualquier callejuela de la Edad Media, por zonas como la Judería, lugares realmente de encanto. Por lo tanto, yo lo que sí que diría al visitante es que venir a Segorbe es venir a descubrir una ciudad encantadora y que realmente no va a salir de alguna forma defraudado de la visita a esta ciudad. L'exposició La llum de les imatges estarà oberta fins al pròxim mes de març. Durant 6 mesos, hi haurà l'oportunitat de visitar un extens inventari d'art desconegut i admirable. Una mostra d'esplendor i bellesa. Després, les portes d'esta mostra es tancaran per a obrir-se de nou a Orihuela l'any 2003. La gran exposició de Segorbe haurà acabat, però quedaran les llums d'unes imatges, les obres d'art restaurades, el testimoni d'un temps ja passat, ple de llums, però també d'ombres.